Jo crec que aquest festival hi trobarem moltes emocions, hi trobarem molts amics i trobarem moltes sorpreses també. Serà un festival emocionant. Bé, en els musicals, quan surts a vegades d'un musical, hi ha unes melodies que tornen, no? Unes codes, uns temes que surts com xiulant. Jo volia que aquest festival fos això, fos un festival que dius, ostres, reconec aquesta melodia, m'agrada, la vull seguir cantant i vull seguir veient què fan aquests artistes. L'aposta important aquest any és el Teatre Internacional. Hem fet una tria important de teatre internacional, en particular de dones directores, i hem fet, jo crec, també una mostra del talent català i un recolzament a artistes que han anat seguint el festival i que han anat creixent amb nosaltres. Bé, m'agradaria pensar que el Grec és un gran festival perquè és com un impulsor de les arts escèniques, un festival que coprodueix, un festival que estimula també el públic i que porta coses diferents de les que veus a la ciutat, al mateix temps que provoca la creació i que fa que algunes d'aquestes creacions siguin també el motor del que està passant a la temporada teatral següent, no? Per tant, per tot això, per les seves xarxes i pel seu impuls a la creació, penso que és un festival potent. La meva intenció ha estat fer un festival purament barceloní, que no s'assemblés a cap altre, que ajuntés el talent d'aquí amb el talent internacional i penso que reflexa Barcelona, reflexa el que és la creació de Barcelona, no feta no només pel festival, sinó per totes les entitats, teatres, associacions i artistes que viuen, treballen a la ciutat. Per això crec que és genuïnament barceloní.